Bé, doncs continuem amb el segon grup de dansa, que seran els nostres majors que ja estan aprenent i que estan amb moltes ganes de ballar. I van a ballar tres balls, les seguidilles arromacaes de Llucena, unes seguidilles de l'Alcalatent, després una jota de ball de les comarques de Requena i Utiel, tocat i cantat per al folclorista Fermí Parra. I acabarem en el fandango de Verdelàs. Anem a animar-los, xiques, pugeu en un fort aplaudiment de tots. La filla de la